Estimats nens i nenes de Can Llum, com no, nois i noies, pares i mares, avis i àvies, tiets i tietes, i tots aquells que continueu creient en la màgia del Nadal. Soc l'enviat del Reis Mas, que com cada any he tornat per recollir les vostres cartes i portar-les a ses majestats. Els Reis Mas són com les estrelles, que no sempre les veiem, però sempre hi són. I per tant, ho veuen, ho senten i ho saben tots vosaltres. No us podeu enganyar de cap manera. Així doncs, si no us porteu bé, si feu enfadar els pares o els avis, si feu alguna rebequeria, si no voleu menjar, si us enfadeu amb els germans, tot plegat s'escriu en un llibre negre i un amb el vostre nom. Però també hi ha un llibre blanc, on queda apuntat el nom d'aquells nens i nenes que obeeixen els pares, fan els deures, ajuden els amics i fan tot el possible per portar-se bé. El proper dilluns, 5 de gener, just abans de carregar els sacs amb tots els regals que heu demanat, els Reis llegeixen aquests dos llibres i decideixen quins regals portaran els nens i nenes que han fet bondat. Però els nens i nenes que no s'han portat bé només els portaran carbó. L'any passat vaig tenir una gran sorpresa en veure que tots vosaltres estàveu apuntats en llibre blanc i per això els Reis us van portar la majoria dels regals que havíeu demanat. Però aquest any els Reis m'han dit que de moment només hi han apuntats la Laura, el Marc, la Carla, el Gerard, l'Eloi, la Núria, el Jordi, la Maria, el Josep, el Joan, la Montserrat, el Miquel, el Ramon, el Pol, la Rosa, el Bernat, l'Abril, la Magda, la Tecla i el Xavier. Veig que encara hi falten uns quants noms. Segur que us heu portat bé. N'hi ha algun que està apuntat al llibre negre, però jo mateix em comprometo a canviar del llibre negre al llibre blanc els noms d'aquests nens i nenes que canviïn la seva actitud i facin molta bondat durant aquests dies que encara falten fins al dia de Reis. Ja per acabar, deixeu-me que us recordi les paraules d'un nen adreçades a les persones grans. Només hi veiem bé amb el cor, deia el petit príncep. Tot el que és essencial és invisible als ulls. Mireu doncs amb el cor i recordeu aquells dies que també vau ser infants. Gràcies per la vostra acollida. Ara podeu passar a donar-me les vostres cartes que faré arribar al Rei Mag.